Benvinguts a un nou debat de Comunicatur, un temps dedicat a apropar-nos a la informació turística. Avui parlarem d'hotels, parlarem de l'hoteleria, d'una nova cadena, i ho farem, com és habitual, dins del temps de debat. Ens acompanyen avui en el nostre debat l'Agustí Valls. Ell és periodista especialitzat en turisme i editor de Càmping Report, un mitjà de comunicació adreçat a la informació específica dels càmpings. Benvingut, Agustí, gràcies per estar amb nosaltres. I també està en Jordi Blanc. En Jordi Blanc és consultor turístic i, a més, professor del CET, una llarga experiència amb la promoció turística i des de les institucions públiques i ara, doncs, tractant amb els més joves i documentant els més joves de com és aquesta indústria turística. I ells a mi. I ells a tu, segurament. Jordi, gràcies per estar novament amb nosaltres i benvingut. Avui us parlarem d'una cadena hotelera que es diu Acta Hotels. És una cadena que va néixer l'any 2008, és a dir, que és relativament jove. S'ha especialitzat en la gestió i comercialització d'hotels independents i ens acompanya el conseller i director financer d'aquesta cadena, d'Acta Hotels, el senyor Albert Camí. Senyor Camí, benvingut al nostre debat Comunicatur. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies per acompanyar-nos, per ajudar-nos a descobrir quines són les directrius que segueix la seva empresa. Una cadena que, com dèiem, és una cadena molt jove, una cadena que té o contempla entre els seus trets més significatius la modernitat, la flexibilitat, que vostè ens explicarà ara què és exactament aquesta flexibilitat aplicada a l'hoteleria, i la innovació. Vostès tenen 10 hotels en ciutats, València, Barcelona, 2 a Andorra, un a Luixón, i pensen seguir amb aquesta expansió cap a Madrid i Sant Sebastià. Total, aproximadament fins ara unes 700 habitacions. Sí, més o menys. La veritat és que, com bé has dit, vam començar fa cosa d'un any i mig i tenim vocació de gestió. Nosaltres el que sempre diem és que som una empresa de serveis que gestiona hotels. El nostre negoci consisteix en donar servei a la gent que té hotels independents i els aportem els avantatges de pertinença a una cadena. Llavors, com a pla d'expansió considerem el que són bàsicament ciutats turístiques urbanes. Bàsicament estem molt focalitzats en trobar un hotel a Madrid, també tenim un projecte d'obertura a Sant Sebastià i ens agradaria molt trobar coses a Sevilla, també a Bilbao i a Granada. Llavors, estem en ello, estem començant amb molta il·lusió i som un equip bastant jove i amb moltes ganes de fer coses, que és l'important. Vostès estan a punt d'obrir un hotel a Barcelona, un hotel de 2 estrelles, el Mímic, un establiment innovador en molts sentits, en el sentit propi que una cadena obri un hotel de 2 estrelles, que no és massa freqüent, i també en el sentit propi de l'establiment, del disseny, de l'arquitectura del propi edifici. Aquest projecte, com bé dius, és un projecte nou, molt innovador, i és ja innovador des del seu naixement, pràcticament. És a dir, com a projecte, és un edifici que era un antic teatre, era l'antic Teatre Colón, ubicat al carrer Arc del Teatre, al Raval, i és un projecte que, en el seu moment, l'arquitecte, el Xavier Claramunt, que és prou conegut a casa nostra, va fer un projecte ja pensant en convertir-ho en un hotel de 2 estrelles, i amb la nostra col·laboració la veritat és que hem definit un producte final que pensem que és trencador i és molt atractiu de cara a buscar un públic objectiu possiblement diferent del que tenim fins ara. Llavors, és un hotel que són 92 habitacions, és un hotel amb moltíssim de disseny i en si mateix l'edifici, com he comentat, ja és diferent de tot i a més la configuració de les habitacions també aporta una sèrie de novetats que pensem que fa que l'estància a l'hotel sigui una experiència diferent del que hi ha hagut fins ara. Per exemple, a nivell de detall, puc avançar-vos que la dutxa, en aquest cas, estarà ubicada tocant a la façana de l'hotel, amb la qual la llum que podrem rebre quan ens estem dutxant serà llum natural i serà una experiència diferent i molt agradable. A més que, al ser un hotel de 2 estrelles, evidentment els metres quadrats per habitació són menors de l'habitual, i aquest espai de dutxa que queda ubicat dintre de l'habitacle de l'habitació, visualment el pots disfrutar, amb la qual cosa és un espai que guanyes amb camp de visió. Llavors, aquest hotel tenim previst obrir-lo al mes de juliol d'aquest any i nosaltres és un concepte que definim com a low cost boutique hotel. És un low cost hotel perquè està dintre la categoria 2 estrelles, que pensem que a Barcelona hi ha una manca d'oferta en aquest sentit,
i és botiga hotel perquè té una component de disseny i de detalls molt important. És un projecte que posarem molta energia en la posada en marxa i en la seva gestió i pensem que és una experiència que si funciona, podem exportar a altres ciutats. Pot ser una bona prova l'obertura a Barcelona. És un hotel que va adreçat al turisme familiar o no necessàriament també a turisme de negoci? És un hotel que, turisme de negoci, probablement sí que hi hagi turisme de negoci, però no és l'objectiu principal. L'objectiu principal és anar a buscar un tipus de turista urbà, probablement una franja d'edat entre els 25 i els 50 anys, que valorin estar en un establiment diferent, molt ubicat al centre, molt a prop de les Rambles, i que, sobretot, pensem que aquest client té que valorar el tipus d'establiment. És a dir, les 2 estrelles no tenen que ser una barrera per dir vaig a un lloc que no té qualitat. No. És que és un 2 estrelles amb molta qualitat i amb molt de servei. Aquesta és la nostra idea. És a dir, anar a buscar un tipus de client que valori estar en un hotel de baix preu, però que sàpiga apreciar les diferències que té aquest hotel. Senyor Camí, el nostre debat, com vostè pot comprendre, hi participen activament els nostres col·laboradors i estan ja amb ànsia per saber més coses sobre aquesta jove cadena hotelera. Agustí, comença tu mateix. Sí, jo volia preguntar una cosa. Sorprèn una miqueta que es tiri endavant un projecte per obrir un nou hotel a Barcelona, ara ben aviat, quan recentment s'ha comunicat que molts projectes de nous hotels a Barcelona s'estan endarrerint com a conseqüència de la crisi. Hi ha companyies que creuen que és millor esperar un temps, que recuperi l'economia, per obrir en una situació millor. Per això sorprèn aquesta obertura i volia preguntar quines són les raons o què ha fet a Acte Hotels decidir obrir ara aquest hotel i no esperar potser una miqueta més. Doncs les raons que ens han portat a obrir aquest projecte aquest any, bàsicament són dues. Una és que, per un costat, pensem que precisament, degut a la situació actual, hem d'innovar, hem de ser potser més creatius, i aquest és un projecte que ja, evidentment, estava previst de fa 2 anys, que es va posar en marxa. Però pensem que és un moment en què fan falta coses diferents. Barcelona com a plaça turística està molt consolidada, hi ha moltíssima oferta d'hotels, i potser la diferenciació té que vindre per la part d'oferir una cosa diferent. En aquest hotel tenim l'oportunitat de donar alguna cosa que és diferent ja en si mateix, en quant a edifici arquitectònic, i després, en quant a categoria i el mix de serveis que tindrà l'hotel, també és una diferència que pensem que té que ser capaç per si mateixa d'atraure un públic diferent o un públic que almenys nosaltres com a cadena fins ara no hem tingut. I la segona qüestió que ens porta a obrir aquest hotel aquest any és que coneixem d'experiències en ciutats de primera línia turística com poden ser París o Londres, on hi ha hagut experiències similars amb productes molt semblants i estan funcionant prou bé. És a dir, en un entorn com el que estem ara, un hotel amb un bon preu i amb un nivell de qualitat, pensem que prou bo, té que ser una fórmula guanyadora. Aquests són els 2 motius bàsics pels quals tirem endavant el projecte. I d'altra banda també sembla que les últimes dades econòmiques diuen que els principals mercats emissors de turisme estranger es recuperaran aquest any, la qual cosa fa que potser aquest tipus de clientela sí que vingui ja properament. Això és el que estem esperant tots, realment, que les dades que sentim que la recuperació ja és una realitat als països que ens envolten, doncs pensem que el turisme té que ser de les primeres indústries en notar aquest efecte. Amb la qual cosa, pensem que, el moment no és el millor probablement, però sí que tenim un producte que pensem que té unes condicions, com comentava abans, guanyadores i que té que ser el turisme, que vingui a aquests països que estan tan a prop i que probablement comencin a viatjar més que l'any passat, els que ens ajudin a engegar-lo.